Hola, bon dia. Em diu Daniel, tinc 10 anys i vaig a l'escola Vilobí. A la classe de quart he agafat un llibre de la biblioteca de l'escola que m'agrada molt i ara us explicaré. El llibre es diu Les tres filles del rei Fortut i el seu autor es diu Claude Crevent. El llibre tracta sobre el rei Fortut i les seves tres filles. La primera filla li agrada molt perquè és molt bonica i li agrada llegir els llibres. La segona filla també és molt bonica i li agrada molt l'educació física. Però la tercera filla no sap fer res, només sap cantar i anar amb bicicleta. I el rei Fortut està molt enfadat, fins que un dia un príncep arriba a casa del rei Fortut per a casar-se amb una de les tres filles. Amb qui es casarà? Això ho sabeu quan us llegiu el llibre. I el llibre que segur que us agradi. Adéu, que vagi bé.